Tutmosi II és el nom del nou túnel del terror de la companyia Mil Notes, ambientat a l'antic Egipte, un espectacle teatral interactiu que ha arribat amb moltes novetats. La primera, l'espai. Després de molts anys celebrant-se a Corró d'Amunt, enguany la companyia ha decidit traslladar l'esdeveniment al Consell de Poble de Llerona. L'espai és bastant més gran, ens ha ajudat molt a fer una millor acollida de tota la gent i una mica de tot el volum de gent que ens ve a visitar, no? Perquè ens estan visitant gent bé de tot Catalunya. Aquest canvi d'ubicació, a banda d'espectacles exteriors gratuïts, food trucks i un bosc màgic i esotèric amb botigues artesanals, també ha permès oferir dos túnels diferents. Un d'ells, Tutmosi II, amb una sessió normal i amb una altra més extrema i terrorífica, mentre que l'altre, anomenat Magic Wind, es tracta d'un túnel més familiar. Aquest passatge precisament està dissenyat per aquests nens que tenen 3 i 4, 5 anyets, que encara viuen el món de la fantasia amb il·lusió. Amb dos túnels han causat sensació entre els assistents, que asseguren que està molt ben organitzat i que l'han gaudit molt. Era una mescla entre por i riure. Sí, sí. Però ha estat molt bé. Sí, ha sigut força divertit. Ha sigut, hi han hagut moltes sorpreses, però també moltes coses molt divertides. Segons la companyia teatral, l'edició d'enguany ha estat tot un èxit, ja que les entrades pel dia de Halloween i el de Tots Sants es van exaurir. Garrido assegura que amb només dos dies dels quatre que ha durat l'esdeveniment, han passat pel túnel més de 2.800 persones.